ये शाम मस्तानी मदहोश किए जाए, मुझे डोर कोई खींचे तेरी ओर लिए जाए। ये शाम मस्तानी मदहोश किए जाए, मुझे डोर कोई खींचे तेरी ओर लिए जाए। Hola, estic així en Índia. La veritat és que este espectacle és prou calamitós, està tot ple de gent, tots els puestos, i ostres, que no sé jo pa on pegar. Així tinguem una vaqueta en el piso, molt de compte. Bueno, estem així en Madwana, o Xina. La veritat és que així no n'hi ha carn pel carrer. Per què no n'hi ha carn? Perquè resulta que els índios estos només mengen verdures, L'únic animal que es mengen és el pollastre. Pot comprovar, així enmig n'hi ha una vaca, i a veure qui s'atreveix a passar. Bueno, vaig a passar jo per així, a veure si em pugen per darrere. I així tot està ple d'homes per totes les bandes. La veritat no sé què fan tantes persones. Quina és la faena? Això és un autobús que espaieta a veure què n'hi ha així. La veritat és que tinguem ahí uns xics mirant i aquesta xica que passa per així. Així les xiques van super tapades, però... मेरे पास आती नहीं, होठों पे तेरे कभी प्यास आती नहीं। ऐसा लगे नजर मुझे लाख चुराए कोई सनम से प्यार दीवाना Chana muchate, हर खुशी से हर गम से Chana muchate. बात जब मैं करूं मुझे रोक देती है क्यों, तेरी मीठी नजर मुझे टोक देती है क्यों। तेरी हया तेरी शर्म